en la part de la Radiotelevisió Valenciana se confirma algo que ja s'havia vist en el compte de la tele, i és que del traspàs del deute de l'antiga Radiotelevisió Valenciana a la Generalitat només hi ha un banc que hagi acceptat aquest traspàs i per tant queden 1.000 milions d'euros de deute en aquest ens públic. M'agradaria saber quines conseqüències tindrà això a efectes del futur de tot el procés de la Radiotelevisió Valenciana. Respecte de l'assumpció del deute de Radiotelevisió Valenciana, n'hi ha que recordar una qüestió. N'hi ha un acord del Consell que el que diu és que el deute financer que tinga l'ente Radiotelevisió Valenciana es tindrà que assumir per la Generalitat Valenciana. I aquest acord del Consell també va tindre una plasmació legal i nosaltres el que estem parlant és en les entitats financeres per fer efectiu aquest acord del Consell. En aquest sentit, hi ha hagut entitats financeres que han acceptat i han assumit per part de la Generalitat, com és un procés d'assumpció del deute de totes les empreses públiques que ha tingut la Generalitat al llarg d'aquest procés de reestructuració i racionalització del sector públic. I queden una sèrie d'operacions que estan en negociacions per fer aquesta assumpció de deute en funció de l'acord del Consell. L'UVF està negociant les entitats bancàries aquesta assumpció de deute per part de la Generalitat. Quants crèdits falten per passar de RTBB en liquidació, del grup RTBB, a la Generalitat? Perquè és que el vicepresident a una pregunta semblant ens va dir que no, que això ja estava tot passat. I jo li vaig recordar que no, que de fet enguany encara n'hi ha 100 milions pressupostats per a pagar coses de la RTBB antiga que vostè va dir en la roda de premsa de presentació de pressupostos que era precisament per al deute que encara no havia passat. M'agradaria saber quants diners queden per passar, sobretot perquè és que això seria significatiu de que hi ha unes entitats financeres que estan dient que no volen passar-lo. Respecte a la comptabilització, comença pel final, ha hagut un canvi de criteri de comptabilització de les operacions d'endeutament seguint les recomanacions precisament de la Sindicatura de Comptes. Què es va dir la Sindicatura de Comptes? Vostès, quan tenen una operació de financiació, tenen un venciment i aquest venciment el renegocien, en vez de comptabilitzar-ho, perquè no n'hi ha ni una entrada ni una eixida de diners, en vez de comptabilitzar-ho està pressupostàriament, comptabilitzen pressupostàriament i de fet es fa com un capítol nou de passiu financer, tant de gasto com d'ingrés. I per això sabem el que venç en l'antic ente Radiotelevisió Valenciana, que són aquest import que ha dit vostè. O sigui que precisament en el pressupost han donat aquesta informació. Nosaltres el que estem és en aquestes entitats financeres, a través de l'Institut Valencià de Finances, negociant en elles aquest procés d'assumpció de deute. Una assumpció de deute és una innovació subjectiva. El deutor, en vez de ser una societat anòmica en participació 100% de la Generalitat, passa a ser la Generalitat. Al final és el mateix, perquè consolida i tot és Generalitat Valenciana. Però això requereix un procés de negociació en aquestes entitats. Torna sense contestar a la meva pregunta. Quants diners queden per passar de l'antiga RTBB en liquidació a la Generalitat? Li pregunto perquè vostè sap que aquests deutes, en realitat, en ser una societat en liquidació, vencen la totalitat d'ells. I si no passen a la Generalitat, els bancs poden reclamar el cobrament íntegre. Aleshores, és una dada important. I per això li estic insistint en si ens pot dir quants diners i quines, o almenys ens donarà una idea de quines entitats financeres prefereixen cobrar els diners ara i no renovar, efectivament, com vostè ha dit, una innovació d'aquests préstecs i mantenir la seva cancel·lació en els termes en què estaven previstos. Sí, respecte a el que comenta, vostè mateix ha contestat, perquè en els propis pressupostos de l'ente actiu n'hi ha un pressupost de 108 milions d'euros, si no recordo mal, 107, que són els passius financers que vencen al llarg del 2014 i que estem en procés d'assumpció de deute per part de la Generalitat. Una cosa és un procés d'assumpció de deute i una altra és que siga causa de resolució d'aquest contacte. No estem parlant que existisca causa de resolució de contacte pel fet de l'assumpció de deute de la Generalitat del deute de l'ente actiu. No és causa de resolució en la qual la contingència de que es vença aquesta operació de financiació i exigís la totalitat no la contemplem. El que estem és en negociació perquè n'hi ha una evasió subjectiva per part del deutor i parlem amb les entitats financeres perquè estiguin d'acord, perquè tenen que signar i executar aquest acord del Consell que després va tindre plasmació legal. Però això no és causa de resolució de les operacions d'endeutament. Els contractes és el fet de que estiga en liquidació la societat. I efectivament vostè diu que hi ha 100, crec que són 108 milions d'euros de préstecs que sí que vencen aquest any que ve i que vostès no, això són que vencen i que per tant es destinen. Però no sabem encara
quants diners han passat i quants queden. No sé si ens ho pot informar o no es pot informar o ho poden informar en un moment posterior. I després, vicepresident, m'agradaria fer una pregunta en relació a les investigacions que està portant el Tribunal Superior de Justícia sobre el que és conegut com cas Gürtel. Hi ha una peça que està sota secret de sumari i que afecta a dos de les branques del cas, que és Radio Televisió Valenciana i les visites que va fer, les contractacions que va fer amb la trama suposadament corrupta, i una altra que afecta a la guia de la comunicació. Estan investigacions en aquests dos casos. En el cas de Radio Televisió Valenciana sabem que la policia ha registrat RTBB almenys en 3 ocasions per a incautar-se de material informàtic. M'agradaria saber si en el cas que fa referència a la guia de la comunicació ha hagut alguna classe de requeriment, registre, investigació en presidència de la Generalitat o en alguna institució de la que depenga aquesta part de la guia de la comunicació. Gràcies. El que sabem és que hi ha hagut sol·licitud d'informació a distintes conselleries. Sol·licitud d'informació. No han hagut registres. No sé si en algun cas pot haver hagut petició de documentació. Sol·licitud d'informació. Si s'ha produït en algunes conselleries. No. Vicepresidente, quería preguntarle por el contrato a la asesoría externa para el ERE de extinción de RTBB, porque la semana pasada dijo que durante esta semana estaría decidida la asesoría y no se ha producido. Quería saber por qué, si es que se ha complicado los criterios y qué ha ocurrido y si puede producir estos retrasos en esa fecha que dio usted, que se dejarían de pagar, bueno, que los trabajadores estarían ya oficialmente despedidos en el mes de febrero. Está en plena ejecución el proceso de adjudicación del contrato, que va a ser un negociado sin publicidad y en breve plazo va a estar resuelto. Yo no recuerdo exactamente lo que dije, pero que sí dije que a partir de esta semana se iba a producir, durante esta semana se iba a abrir todo el proceso. Es casi inmediata ya la adjudicación y no va a suponer retraso en los plazos previstos. Insisto, estamos hablando de un proceso, es un negociado sin publicidad, que corresponde por la cuantía y los plazos en un negociado sin publicidad son bastante rápidos. Es un proceso muy ágil de licitación y adjudicación. El procés d'adjudicació de l'empresa que ha de negociar l'ERO de RTBB és sense publicitat, però voldria saber si la quantia se sap o això també és sense publicitat. No, la quantia, quan és un procediment negociat sense publicitat és perquè hi ha una quantia que no supera un tope, que en aquest cas són 60.000 euros. I una altra cosa que li volia preguntar és si vostès contemplen com a causa de nul·litat d'un possible ERO el fet que els treballadors no tinguin accés al seu lloc de treball o que estiguen en permís retribuït, com diuen alguns juristes. Mire, el que ens ha traslladat en tot aquest procés l'advocacia de la Generalitat, i per això s'han pres determinades decisions, és que si es produeix un cessament en unes ocupacions laborals determinades és perquè hi ha un fi d'unes emissions que deriva del manament d'una llei. Claro, si deriva del manament d'una llei, si hi ha una llei que és d'obligatori compliment i que es té que executar i suposa el tancament, tu no pots donar ocupació efectiva als treballadors. I precisament si hi ha una figura en la llei que és la del permís retribuït, entre altres qüestions, pot contemplar i contempla aquest tipus de situacions. Està pensat per a quan es donen tipus de situacions on, per la raó que siga, el treballador no pot tenir una ocupació efectiva. Insistís que en aquest cas és el fi de les emissions perquè hi ha una llei que així ho ordena i és el que el Consell executa, el manament d'una llei. De fet, puc dir-los també com a referència, no sé si s'ha fet públic, però aquest matí hem conegut un auto del TSJ que desestima la petició de suspensió cautelar de dos diputats del Partit Socialista que demanaven la suspensió cautelar de l'acord del fi d'emissions. I el TSJ ha dit que no concedeix aquesta suspensió cautelar perquè no aprecia, lògicament, motiu per a aquesta suspensió cautelar. Quina era la pressa per tancar tan ràpidament en qüestió d'hores
la radiotelevisió, a més tinguent en compte que, segons informacions, hi havia vora 3 milions d'euros en publicitat contractada per a la campanya de Nadal, hi ha altres ingressos que se deixen de percebre. No, la pressa era... Hi havia una llei que havia entrat en vigor, simplement l'execució d'aquesta llei i el manament d'una llei, el govern, qualsevol gestor, qualsevol càrrec públic està obligat a complir-la. Per altra banda, tampoc n'hi ha que oblidar que es redueixen tots els gastos de funcionament, o la immensa majoria dels gastos de funcionament, quan es deixa de funcionar, i donat que hi havia un mandat legal que tenien que complir sí o sí, es va decidir fer aquest compliment.